Ara els catalans veurem les conseqüències d'haver votat infantilment i sense criteri aquests darrers anys. Ara pagarem l'error d'haver triat uns dirigents únicament en funció d'unes sigles i d'unes promeses poques soltes que no tenien cap possibilitat de fer-se efectives. Hem votat el primer que passava només perquè sortia per TV3 o La Sexta. Com que els catalans detestem els lideratges clars i forts perquè van en contra de l'assemblearisme, ara ens trobem que qui ha de gestionar aquesta monumental crisi són aquells que no han fet mai res destacable a la vida. Repassem, si no, les biografies d'una Colau o d'un Rufián, per posar només 2 exemples. Són uns no ningú que no tenien on caure's morts. No són res. Mai no han explicat ni escrit cap idea sobre res. Només han fet, això sí, tuits o manifestacions. Molt bé. Doncs ara les nostres vides i el nostre futur en mans d'uns indigents intel·lectuals. Quina por! Però això és el que passa quan votem amb els peus i no amb el cap.